Doncs ara falten uns 13 minuts perquè siguin les 9. En aquesta estona que ens queda, volem abordar una prova que arriba ja, com deia abans de la pausa, a la seva 36a edició, des de l'any 79, vigent al Lliçà d'Amunt. I avui tenim a dues persones, una en el plan organitzatiu i l'altra en el plan competitiu, que ens venen a explicar per què. Perquè m'imagino que Catalunya, com a país motociclista que és, hauria de tenir també una prova internacional d'aquest tipus. Carme Riera, benvinguda, què tal? Hola, bona nit. I Oriol Mena, hola. Hola, bona nit. La Carme, vicepresidenta d'aquest grup 24 Hores Internacionals de Resistència. Quan diem internacional vol dir que ve gent, s'inscriu gent de tot arreu, de tota Europa? Sí, ara fa uns 4 o 5 anys vam començar a rebre molta expectació de part de francesos. Però això d'anar amb unes 50, això es fa a tot arreu del continent? Bueno, nosaltres tenim el privilegi aquest, no? És l'única cursa al món de resistència en ciclomotors durant 24 hores, que és el que dona el... I la prova, no sé si la guanya l'Oriol aquest any o no, l'Oriol Mena? Bueno, té punts. Té possibilitats. Oriol, pilot de motociclisme, pilot d'enduro, professional podrem dir? Sí, professional. Professional. També en aquest cas participarà aquesta prova de 50, un motor molt menys potent que el que habitualment condueixes, no? Pilotes. Sí, la veritat és que sí. Són motos molt específiques, són motos amb una cilindrada de 50 centímetres cúbics que sembla que no, però després de 24 hores acabes ben cansat. La diferència entre una 50 i una moto habitualment d'enduro de 2,5, etc., en aquest cas, que és més aviat el carenat, també són més petites, o al final només és el motor en si que canvia? Només la gent abans sí que feia una moto de carrer, la feia per anar a córrer a la cursa. Avui en dia ja és agafar una moto literalment de motocross, com les que utilitzem nosaltres per córrer, se'ls hi treu el motor i se'ls hi fica un motor de 50 centímetres cúbics específic per fer aquest tipus de curses. Però que també es pot arribar a aconseguir velocitats notables, no? Sí, la veritat és que sí. Tu puges sobre la moto i dius, això no correrà gaire, no? Acostumat al que estigui acostumat a portar. Però, de fet... Corren molt, la veritat. Corren. Quanta gent participarà en aquestes 24 hores? Carme, ho dic perquè, clar, muntar un equip de 24 hores suposo que almenys hi haurà un parell o tres de pilots, no?, en cada equip? 4. 4, pilots en aquest cas. per equip. 4 pilots per equip, més que en les 24 hores de resistència, no? I aquest any estem des de l'organització molt contents perquè hem arribat a una inscripció tan alta com feia bastants anys. Quants equips s'han inscrit? 43 equips. 43 equips per dir això. Per 4 pilots, doncs 172 pilots. Sí. I on te'ls fiqueu? Allà a Lliçà no hi caben. Bueno, sí. No, de fet, tenim sort que tenim un espai que realment està bastant adaptat per la cursa. Muntem un circuit que es munta la setmana abans i es desmunta justament el dilluns següent, o pràcticament el diumenge a les 7 de la tarda quan acaben ja queda tot bastant... Quan dius munta i desmunta el circuit, és a dir, munteu a la senyalització, m'imagino, no? No, muntem tot. Però el circuit és un circuit de terra... Sí, però allò és un camp. Durant l'any allà no s'hi fa res i gràcies a una organització molt potent i unes persones Quan té la longitud del circuit, Oriol? No ho sé. Nosaltres voltant amb moto som voltant entre 2 minuts i mig... 2 minuts? Sí, són 2 quilòmetres i mig, més o menys. També haureu, m'imagino que en el cas de les 24 hores, muntat un village o un tipus de lloc on els descansos del paddock siguin, diguem, tranquils, no? Còmodes. Els pilots tenen una part també del camp, on és un mas alpinar de la Riera de Lliçà d'Amunt, i tenen tot adaptat amb sortides d'aigua, amb tota l'ombra, i ells poden muntar allà la seva zona de descans. 5 i 6, és a dir, què començarà cap a migdia? Què comença la prova? La cursa oficial comença a les 7 de la tarda del dissabte. De tarda a tarda. Sí, però llavors estem muntant també una sèrie d'activitats que permeten al públic gaudir de tot el cap de setmana, ja no només la cursa de motos, sinó des del matí del dissabte, que ja comencen els entrenaments oficials, ja fem la crono i ja es preparen únicament la cursa, sinó hi ha tota una sèrie d'activitats que comencem a fer des de Per la gent que ens està veient i escoltant ara, Oriol, a un se li fa difícil imaginar un circuit de 2 quilòmetres en ple camp.
a partir de les 10 del vespre, o és quarts de 10 del vespre, que es faci fosc, no? És a dir, aquest guia és només pels fanals de les altres pilots? No, les Hi haurà motocicletes... punts de llum? Sí, les motocicletes van amb llum, Sí. és obligatori per reglament, han de portar llum. Sí. Hi ha llums addicionals que els propis pilots ens muntem doncs, en el casc. En el meu cas jo porto un llum Portaràs addicional al una casc. tipus miner, no? Sí, tipus miner, exacte. I l'organització doncs, també ens Heu instal·la col·locat torres grups de llum. electrògens Hi ha il·luminació que... que reforça una mica el... Totes les zones del circuit queden ben il·luminades. Amb els grups electrògens avui a dia això es pot aconseguir. Molts equips catalans, Carme, entre els inscrits? Sí, de fet, dels 43, doncs 37 són estatals. Són estatals. Després n'hi ha els 4 d'italians i 2 de francesos. Itàlia i França també es fixa en això. De fet, el món de l'enduro és una d'aquelles disciplines que any rere any sempre la gent comenta. Hauríem d'intentar, els mitjans de comunicació, fixar una mica més l'atenció en l'enduro del dia a dia, no? Això m'ho deia una vegada Laia Sanz, no? És complicat. L'enduro en si és difícil poder-lo retransmetre. A una cursa d'aquestes característiques, doncs, al ser un circuit tancat, on es tracta només d'anar fent voltes, és fàcil. El que passa és que s'ha de respectar doncs, que hi ha diferents graons d'importància, però sí, com a pilot, a mi m'agradaria que se'n donés una mica més de protagonisme. Al final, tots els pilots d'enduro, l'objectiu final és fer una cursa tipus Dakar, tipus a l'arena, a la sorra, a les dunes? Sí, al final jo crec que la mort d'un pilot de l'enduro, al final de carrera esportiva d'un pilot de l'enduro ha d'acabar al món dels raids. El problema és que s'han de trobar molts mitjans per poder assolir... per poder aconseguir un equip... Sí, una mica amb cara i ulls, no? No d'aquells d'anar-hi i el segon dia ja està de tornada, no? Exacte, tot i que avui dia la majoria d'equips estan ja totalment professionalitzats. Què significa aquesta prova per la gent que l'heu viscuda des de petita? En aquest cas, el 79, no sé si havies nascut, o no encara, però viure-la durant tants anys i veure que cada any s'aconsegueix organitzar. Doncs significa un honor molt gran pel nostre poble i sobretot per la gent que estem darrere aquesta prova, no? Vull dir, és el primer cap de setmana de setembre, però de fet nosaltres des del gener que estem movent ja cables. Som un grup molt treballador, cohesionat i sobretot ens agrada la festa i ens agrada En el teu cas no tens cap relació amb el món de la moto i de l'Olzet durant l'any? No. Jo, de fet, vull dir, els meus pares són membres de la colla del Pa amb Tomàquet, que són qui van iniciar aquesta colla. Van néixer com una iniciativa d'aquesta colla. I, de fet, vull dir, cada any a Lliçà s'han celebrat i des de la 25a edició, que hi va haver l'any de traspàs, que ho vam agafar-ho al grup 24 hores, doncs és això, és un cap de setmana pel poble molt important, que ens ve molta gent a veure i que tenim una cursa que cada any ens l'estimem més i lluitem perquè no mori, perquè vagi endavant. És una d'aquelles disciplines, Oriol, que m'imagino que el mal temps tampoc malmet la conducció. Ho dic perquè l'enduro, de vegades també el que voleu és que hi hagi fang en abundància. Sí, realment sí. Ara estic veient les imatges de l'edició anterior. Que va ploure, no? Va ploure moltíssim divendres al vespre, just després dels entrenaments. L'organització va fer un gran treball durant la nit, la pròpia nit i l'endemà al matí, dissabte al matí, per intentar treure tots els tolls d'aigua i acondicionar una mica el circuit perquè estigués a l'alçada de tothom. I va ser una cursa complicada, però personalment sí que haig de dir que com més complicada sigui, millor, no? A mi m'agrada més. Quantes marques de motocicletes poden adaptar aquest tipus de motor o encara es continuen fent aquestes versions, diguem, de motos de 50 de carrer, convertir-les en motos així per aquesta prova? Cada vegada n'hi ha menys. Cada vegada n'hi ha menys. S'ha professionalitzat tot moltíssim. Aquest fet comporta que la gent que vol anar a córrer, a participar, ha d'anar amb uns mínims. Uns mínims vol dir ja anar amb una motocicleta amb un xassis gran, amb unes bones suspensions i un motor. Hi ha una persona que és l'encarregada de comercialitzar aquests motors, que és el Guillem Casas.
És un noi que antigament corria i bé, doncs no ha volgut perdre l'essència d'aquest tipus de motocicletes i es va dedicar a fer la fabricació d'aquests motors. Però no, m'imagino que deu haver-hi una distància abismal entre els equips que els formeu pilots més o menys professionals de molts d'aquests que s'apunten gairebé en plan amateur, no? Bé, la veritat és que sí. És una cursa on tothom hi té cabuda, ens respectem moltíssim. I ningú molesta a l'hora d'un avançament? No. Jo crec que ens respectem els uns als altres. Com a pilots professionals, els pilots amateurs estan totalment tranquils de que els adelantaments seran completament nets. Jo crec que té cabuda tothom i alhora donem nom i donem espectacle en aquesta cursa que al cap i al fi és el que busca tothom. Hem de notar, doncs, 5 de setembre dissabte, 7 de la tarda a l'hora de sortida, però molta gent busca anar-hi a les hores nocturnes i disfrutar una mica d'aquest ambient. Sí, perquè és el que... Si hi ha algun tipus d'activitat també allò... Comencem, de fet, un cop acaben els entrenaments del dissabte, comença els 90 minuts de Joves Promeses, que és una cursa que vam començar l'any passat, i aquest any celebrem la segona edició. Sí, és una cursa fins a 14 anys. Fins a 14 anys. I els nens és com una escola, no? De dir, tens aquí, correràs en el mateix circuit que d'aquí unes hores els teus ídols hi passaran 24 hores i donem l'oportunitat de que els nens també puguin viure aquest moment. Llavors, abans de la cursa també, el nostre patrocinador oficial, Terranova CNC, organitza conjuntament amb nosaltres un canicross. I faran la milla canina, que li hem dit. Doncs abans que comencin faran una cursa amb els gossos. Doncs queda apuntat a la nostra agenda. Gràcies, Carme i Oriol. Molta sort en la prova, per cert.